¿Quieres grabar con mi móvil? No, cuando se me acabe la batería, pues ya está. ¿Tienes volumen ahí? És que les fotos no tenen música, perquè com anava simultani... Comencem a fer aules de bar perquè perquè qüestionen el model de cursets. N'hi ha un punt de partida. No es volia fer la clàssica conferència de vostès parlen i al final se pregunten. Volia ser algo participatiu, però fins i tot es volia respondre a una estructura de l'escola d'estiu que comença en València quan pensem inclús en radicalitzar el model. Les aules de bar són una evolució, diríem, d'un dels moments molt importants en les escoles d'estiu, en l'organització de les escoles d'estiu. Per a nosaltres era una qüestió important. Era una qüestió important perquè era el moment en què totes les persones que estaven en l'escola d'estiu teníem un lloc comú per a parlar, per a debatre els assumptes que proposàvem a l'escola d'estiu. Ho planteja la comissió organitzadora arreplegant el que al context de les escoles i de la societat està ocorrint i s'està plantejant, però també de lo que són els nostres interessos, de lo que a nosaltres ens preocupa. Perquè per a nosaltres l'aules de debat era el moment de la reflexió i el moment en què nosaltres podíem fer la crítica, identificant-nos, distanciant-nos de la cursinitis a l'ús que podia donar la conselleria.
Las aulas de debate eran eso, era un espacio en el que venía alguien o alguienes, a veces se montaban con una sola persona, a veces con dos, a veces con tres y a veces aulas, o sea, mesas de debate. Luego la gente tenía la posibilidad de preguntar y de intervenir, y como no daba tiempo, establecía un debate muy grande porque eran 2 horas primero, después había un espacio de reflexión sobre el aula de debate en grupos más pequeños. El aula de debate és horizontalitat en la discussió. És també decidir per nosaltres mateixes quines són les temàtiques, quines són les problemàtiques que ens interessen i, en tot cas, utilitzar el coneixement expert, el coneixement extern, diguem-ne, que ve de fora, per a que ens ajudi a pensar a nosaltres els problemes nostres. Nosaltres partim de l'assemblea, de la igualtat, de que jo sóc igual que l'altra persona, jo ni sé més ni sé menys. Sé el que sé i vinc així a compartir-lo. Aleshores, nosaltres pensarem, aquest espai de la conferència, que és molt important, nosaltres li hem de pegar una volta, per a que siga, diríem, com més igualitari, més equilibrat. Ja és un procés de democratització d'una forma de construir saber en el que tots i totes tenim paraula. I tenim forma i també tenim capacitat i possibilitat d'escoltar. Y desde la escolta de la paraula, la construcció d'un nou saber. Yo creo que es a partir de ahí cuando las aulas de debate adquieren un sentido mucho más potente. Hi ha hagut aules de debat a l'escola d'estiu riquíssimes. Va haver algunes aules de debat autènticament espectaculars per la pròpia metodologia de la persona o les persones convidades a l'aula de debat. D'ahir al dia no eixies convençut o informat, però eixies pensant. Sobretot això, o sigui que... Eixies pensant, era això, les feien per a pensar. I clar, el cafè immediat era, hòstia, i ahí era, eix era lo bo, eix era lo bo. És donar-te pistes sobre coses que tu havíem parlat o coses noves que estaven en aquest moment i que potser no t'havia donat temps a llegir, però venien i a partir d'ahí era una plataforma per a, en el curs següent, en les reunions que fèiem, a part del debat posterior a l'exposició, no servirà per anar avançant o investigant sobre el tema que has exportat. Perquè no són soles preguntes individuals d'una persona que després de l'aula de debat s'alça i li pregunta a la persona que està o les persones que estan en la taula. No és soles això. Això era una part. Però l'altra part és que des dels grups de treballs tu estàs interpel·lant a la persona o a les persones que has dut perquè se suposa que saben més o te poden aportar alguna idea més. Aleshores, jo crec que el que era interessant és que des del col·lectiu s'interpel·lava a la persona que ens llançava idees noves i aquesta interpel·lació després rebotava al col·lectiu, perquè això tu ho anotaves i quan anaves al grup de treball dius heu mirat que ha dit fulanita o fulanito ha dit no sé què, doncs aquesta idea és interessant per a aquesta idea que nosaltres estàvem debatent perquè això t'encamina cap així o cap allà. Bueno, normalment a la taula hi havia 2 o 3 persones, ¿vale? 3 persones, potser 4. Una o 2 persones venien de fora de l'escola d'estiu i eren persones buscades perquè tenien informació o experiències sobre aquest tema que havien triat, ¿vale? I altres 2 persones eren de l'escola d'estiu, també relacionades pel seu seminari o pels seus interessos amb aquest tema, i eren les encarregades de fer les preguntes i dinamitzar el debat, diguem. No volien que vinguera una persona i s'enrotllara tot el rato a parlar i després se li feren preguntes. Volien que aquesta persona estiguera interactuant amb nosaltres. Una aula de debat passava per una lectura prèvia, per un anàlisi o per una investigació que moltes vegades tenia que veure amb el treball d'hivern, i per això, com estàs en hivern fent reflexió i treball i estàs fent lectures, etc., dius, caram, per què no cridem a Stephen Kemish, per exemple, per a que ens ajudi a entendre millor la investigació en l'acció? Per què no cridem a Jiménez Sacristán per a que ens ajudi a pensar millor el currículum? Per què no cridem a Suso Torres per a que ens ajudi a pensar millor les polítiques neoliberals i la repercussió que això té en la conversió de l'escola pública en una escola cada vegada més vinculada al mercat? Principalment hi ha una persona permanent que ha estat, no sé, des que jo vaig en el 82 fins a la seva mort, que és Gonçalo Anaya, no?
i de pronto ens comencem a donar compte que la majoria eren homes, no? I tot era... No, perdona, o sigui, és que ha d'haver presència... O sigui, no pot ser, no?, que la majoria de ponents així siguin homes. És que els primers són els homes, però també ha vingut Maite Larrauri o Núria Pérez de Lara, que també es va fer una aportació brutal, però també ha vingut Carmen Eleja Beitia, que venia acompanyada d'Ignacio Fernández de Castro, també Julia Varela, Jacqueline Moll, després va vindre Marta Jiménez de Canàries, després ha vingut René Arnau de Catalunya, ha vingut Asunción López, ha vingut Ana Maria Piusi, també, d'Itàlia. Jo crec que també cal dir és que les persones que han vingut a les escoles d'estiu durant molts anys no han cobrat, o sigui, són persones que han vingut perquè han volgut. A veure, no es costava diners, nosaltres es pagàvem el viatge i els buscàvem, la universitat col·laborava amb nosaltres en el Col·legi Major, li pagàvem el Col·legi Major a la universitat. Vull dir, a nosaltres ens costava pagar-li el viatge, però que són persones que han vingut de fora, que han fet molts quilòmetres perquè volien ajudar-nos. I per això per a nosaltres era una part molt important de lo que era el disseny de l'escola d'estiu. Però des del primer moment és una de les coses que mai hem perdut. Des de la primera fins a l'última escola d'estiu no hem perdut mai l'espai de l'aula de debat. Perquè clar, és que és el que t'alimenta d'alguna manera, no? Escoltar, no hi ha la persona que ha fet la conferència o l'aula, sinó el teu company o la teva companya que tens al costat que està rebatible o està dient-li uns altres arguments o està dient que està molt d'acord i que ho fan d'una manera o d'una altra. Les aules de la que funcionaven eren aquelles que te n'anaves i l'expert se n'anava en el cap tocat perquè dic, hòstia, les 4 seguretats que tenia acaben de desmuntar-me i 10 coses que jo no havia vist comença a plantejar-les i és que estàvem allí que m'ho anaven igual. És a dir, tu havies anat en una expectativa del que era allò de que treballaves i després t'anaves compte que hi havia gent allí que anava davant de tu 10 pobres. I allò, les aules de la que han funcionat segurament és així. El que ha estat allí com a expert s'ha quedat desquadrat i els que hem estat allí com a participants en aquest debat se mos han obert en 20 finestres que no ens havíem plantejat.